el Centre Internacional de Tenis de Cornellà va acollir el 8è Memorial Nacho Juncosa, una prova del Tennis Europe Junior Tour per a jugadors sot 16, en el que es van reunir alguns dels majors talents europeus del món de la raqueta. La cosa va començar amb un torneig de juvenil de 14 nanos, i posteriorment, fruit de que m'agradaria que aquest torneig tingués una rellevància dins del circuit, vaig proposar, juntament amb uns altres equips, amb uns equips col·laboradors, de tirar endavant i fer-ho cada any una mica més gran, una mica més important. No? Llavors, bueno, a primer dia que van passar les edicions, es va convertir en un Open, després d'un Open ja va convertir-se en un internacional, que és quan llavors vam tindre una excel·lent col·laboració entre la Federació Catalana i el nostre equip organitzador, i arrel d'això cada any ha anat pujant de categoria. En aquests moments és un torneig de segona categoria dintre de l'àmbit europeu i que concretament ja portem 8 edicions. La competició femenina va tenir una final del voltatge entre dues tenistes romaneses, en la que la quarta favorita del campionat, Ioana Tucu, s'enfrontava amb la primera cap de sèrie, Cristina Ene. Per arribar a la final, Tucu va superar la jugadora de l'OpenSC, Núria Ormeño, per 6-1, 6-7 i 6-4, i Ene, per la seva banda, venia de vèncer en la penúltima ronda per un còmode 6-2 i 6-0 a la tenista del Reial Club de Polo, Maria Pujol, que participava en una wildcard de l'organització. La final va respondre a les expectatives i va permetre veure un match molt igualat, del que en va sortir vencedora Ioana Tucu per 4-6, 6-4 i 6-2. Per la seva banda, la final masculina va ser un duel de casa entre David Jordà i Pol Toledo. Especialment destacable va ser l'actuació de David Jordà, que va aprofitar de forma sensacional la invitació rebuda per part de l'organització per plantar-se a la final. El tarragoní va superar en primera ronda l'austríac Platzer, en segona el quart cap de sèrie, el romanès Buzelan. A quarts de final va haver de deixar fora de competició un altre favorit, en aquest cas el cinquè, Alberto Barroso. I ja a semifinals va rematar la seva gran actuació derrotant el segon favorit, el jugador del Barcino, Eduard Esteve. Però tant desgast a la pista va passar factura al tarragoní, i és que el tenista del Reial Club de Tenis Barcelona, Pol Toledo, va complir el pronòstic i va imposar la seva condició de primer favorit per proclamar-se campió del 8è Memorial Nacho Juncosa. Home, jo crec que la valoració d'aquestes dues finals, tant la masculina com la femenina, hi ha hagut un gran nivell. Potser la femenina aquesta vegada ha estat molt més igualada, han arribat al tercer set i bueno, s'han vist punts molt disputats. I la masculina, doncs, bueno, ha estat una final una mica estranya, feia molt de vent, però bueno, al final penso que el Pol Toledo, que era el cap de sèrie número 1, ha impòs la seva llei i, bueno, i ha pogut guanyar el torneig. No? El David Jordà ha fet un grandíssim torneig, ha derrotat a jugadors molt bons durant la setmana i avui, doncs, bueno, li ha faltat una miqueta d'experiència, però bueno, això s'aprendrà i segur que el veurem també fent grans resultats. A la gran final, Toledo es va desfer del seu adversari per la via ràpida, 6-1 i 6-4. D'aquesta forma, Pol Toledo completava una gran actuació, ja que no va cedir ni un sol set en tot el torneig, demostrant que és un dels millors tenistes de la seva generació. Bueno, el primer set l'he guanyat bé, jugant normal. Era molt complicat jugar perquè feia molt de vent, i al començament del segon set, amb la calor m'he marejat una mica, però me l'he aconseguit treure. L'altre jugador venia de fer un bon torneig i ha jugat bé. En definitiva, el Centre Internacional de Tenis de Cornellà va tornar a viure una gran matinal de tenis amb un gran ambient, tot coincidint amb la Diada Nacional de Catalunya.